Un escenari transparent amb més de 2.000 localitats s'instal·larà a l'estiu davant del Palau de Pedralbes. I és que neix un nou festival a la ciutat, el Festival de Música Jardins de Pedralbes, que arrenca el 20 de juny amb el concert inaugural de Josep Carreras. Hi actuaran artistes de nivell de diferents estils, des de Julio Iglesias fins a Anthony and the Johnsons, passant per Natalie Cole, Roger Hudson i Crosby, Stills and Nash. Aquí treballaran més de 150 persones, donarem més de 150 llocs de treball. Això, en un moment com aquest, em fa una il·lusió extraordinària. Em refereixo a llocs directes i a 177 indirectes. Hi ha gent que es creu que la cultura no és economia. I estan molt equivocats. La cultura és economia. La cultura, com ara deia d'una manera molt clara, molt clara, molt clara en Martín, doncs, escolta'm, genera llocs de treball, som capaços de generar llocs de treball i tirar les coses endavant. Les entrades pels concerts es posen a la venda a partir d'aquest dimarts al migdia. Les més econòmiques costaran 34 euros.